Malgrat que diuen que una de les virtuts de la identitat catalana és l'educació, la prudència, el no dir una paraula de més, jo sempre ho he considerat un defecte i, si no, un pecat. Som un poble tan avesat a que ens estomaquin per totes bandes que molt sovint no som capaços de reaccionar i donar les nostres explicacions. No plantem cara. Ens posem a la defensiva, intentem justificar-nos i molt sovint, sent víctimes, ens presenten com a botxins i nosaltres encara donem explicacions de per què no som botxins. Molt sovint, aquesta és l'actitud i, de fet, en aquest desert tristíssim en el que estem ara, després de tota la gesta del 1er d'octubre, massa gent ha baixat el cap i ha donat explicacions, ha fet autocrítica i no ha defensat les seves posicions. Alguns planten cara, Josep Costa planta cara, Clara Ponsatí planta cara, el president Puigdemont planta cara, però n'hi ha tants que coten el cap. És una tendència catalana. Com diu el David Madí, estem molt acostumats a resistir, però molt poc a guanyar. I hauríem de tenir mentalitat de guanyadors. Aquests dies han passat dues coses diferents que recuperen aquest esperit de combat, de plantar cara, que em semblen molt notables. Un ha estat el cas Toni Soler, l'altre ha estat el cas Jan Laporta. En el cas de Toni Soler hi va haver, primer, un esqueig, es va fer humor, un humor bo, un humor sa, un humor punxegut, amb un esqueig memorable de la Virgen del Rocío. I immediatament les fúries de l'infern van sortir totes. De sobte es va assenyalar amb el dit a Toni Soler i a la gent de l'Està Passant, amb en Jair i companyia, no cal dir amb la Judit que feia l'esqueig. Van començar a dir-se barbaritats. Fins i tot el president d'Andalusia, Juan Moreno Bonilla, demanant que es disculpés de TV3 i que es disculpessin els de l'Està Passant. Què va fer la gent d'Està Passant? Què va fer Toni Soler? Va dir, té raó, hauria d'haver disculpes, les seves amb nosaltres, i va plantar cara. És la posició de l'humorista que segur de la feina que ha fet i del dret que té a fer humor, planta cara a l'acusador, a l'inquisidor, al botxí, i li diu, no, vostè és el que ha de demanar perdó per intentar intervenir en la llibertat d'expressió i, per tant, intentant retallar el nostre dret a riure'n del que vulguem, que estem al segle XXI, Bonilla. El planta cara. I un altre exemple d'aquest planta cara memorable va ser el de la roda de premsa de Joan Laporta, el president del Barça, arran de la campanya desaforada contra el Barça, també per terra, mar i aire, que s'està produint en aquests dies, amb tots a la una per intentar fer-li mal, erosionar, destruir el seu prestigi i d'alguna manera desestabilitzar-lo. L'Estat espanyol, a través de la Fiscalia i corrents, diguem-ne, contra el Barça, o la Lliga amb el feixista del senyor Tebas, l'extrema dreta de Tebas comandant-ho, i òbviament ferit perquè els interessos econòmics li han resultat fallits, no cal dir els de la Copa d'Europa, la Champions, com no, com no? Perquè el Barça està plantejant-se, senyor Laporta estava plantejant-se una lliga professional i també anava en contra dels seus interessos. El poder immobiliari espanyol, tots tremolant, perquè resulta que no controlen aquesta directiva i no controlen el club. I el club mateix, que és una senya d'identitat catalana i que com a tal, pel seu prestigi internacional, ha de ser permanentment fustigada. I què ha fet Joan Laporta? Se n'ha anat a fer una roda de premsa i després de donar les explicacions pertinents ha dit no, no, és que nosaltres som les víctimes, vostès són els responsables. Ha plantat cara i ha fet l'atac més directe i més impressionant que s'ha fet mai contra el Real Madrid. L'ha assenyalat. 70 anys de complicitats. Donin vostès les explicacions perquè el Barça no les ha de donar. El Barça ha patit permanentment la injustícia dels àrbitres. El que era l'equip del règim era el Madrid. I ara el Madrid es persona en una causa contra el Barça, que no tenen vergonya. I ja en Laporta ha plantat cara i ha dit, vostès són els que han de donar explicacions. I Toni Soler s'ha plantat i ha dit, vostè és el que ha de demanar disculpes. Aprenem-ne. Quan els catalans plantem cara, fem grans coses. Quan abaixem el cap, ens acotem i ens posem de genolls, continuen estomacant-nos, perquè la seva intenció no és dominar-nos completament i a poder ser anul·lar-nos. I l'única manera que tenim de defensar-nos és dir les coses pel seu nom, és recordar que la condició de víctima ens posa alçats i no de genolls i assenyalar els botxins.
Molt bé, Toni Soler. Molt bé, Joan Laporta. A veure si alguns aprenen d'aquesta actitud.